Avui a Badabam, en Kilian Mack es troba a Martorelles per practicar un dels seus esports preferits i s'enfrontarà a uns rivals molt exigents. Anirà als vestidors per intimidar-los amb un dels seus trucs de màgia. També té pensat persuadir els hooligans trencant monedes amb les dents. Complicat? No per Kilian Mack, que aconseguirà canviar aquestes 3 cartes per unes altres en un sol moviment. Això sí, ens ensenyarà com fer màgia amb uns clips i a més ens visitarà el Mago David amb un dels seus espectacles. Tot això aquí, a Badabam. Una de les regles no escrites del futbol és que s'ha d'enganyar el rival. Avui al camp de futbol de Martorelles intentarem enganyar algun dels jugadors. Però abans de que surti a jugar i a veure si el descol·loquem una miqueta. Jo m'he portat una baralla de cartes i crec que amb això ja farem. Senyor Josep o Josep? Josep. Josep, mira, farem un joc. No riais, pobre chico. Josep, si trobo, per aquí. Una baralla de cartes. M'agradaria de totes aquestes agafarem una. Vale? Baralla de pòquer, la coneixes? Piques, cors, trèvol, diamants... Sí? Aquestes, un munt. Jo aniré passant, vine una miqueta cap aquí, que et vegin a casa. Jo aniré passant cartes i quan em diguis prou, jo m'aturaré. Aquí? Molt bé. Quina vols que t'endivini, aquesta o aquesta? Ei, ja ha costat. Va, agafa. Mira, ensenya-li a tothom, que la vegin, jo em giraré. Miro cap a baix perquè veig un mirall, que algú està dient l'espejo. Sí? Això no és l'important, o sigui, l'important no és que jo la vegi, no passa res, me la pots ensenyar. El que has de fer ara és agafar la carta, com jo, faré ara. Així. Agafa-la així, mira càmera, i quan digui 3, agafa-la pels dos costats i faràs 1, 2, 3 i tires cap enrere i cap endavant i la fas 2 trossos. Sí? La fas en 2. Vale? Agafa ben de dalt per poder... Bàsicament, una... S'ha de fer en 2, vale? Una, pel mig. Agafa ben fort pel mig. 1, 2 i 3. No, que eren 2. En 2 era 2 cartes. Ara en 2 cartes. Era molt... No passa res. Hòstia. L'hem liat. Bueno, acaba-la de trencar. Bueno, trencar-la també per aquí, si vols. No, si ja l'hem liat, Josep, ja del todo, ja. Mira. Mira, no, vull que... Queda't un tros. Queda't un tros, perquè provarem una cosa. Mira, tinc aquí un mocador. Un mocadoret. Mira que bonito. Ole. Doncs mira, el que farem... Això es diu fer un farcellet. Un farcellet. Aquest guarda't a una mà i això amb l'altra. Això es diu un farcellet. El que farem serà posar la carta dins. Vale? Josep, tu mateix? Que la carta? Tots els trossos? No, aquest no. Vale. Aquí bé, atenció. Només hem de fer un. Josep, fliparàs. Esteu gravant? 2, 3. La carta desapareix, però no desapareix, Josep. No desapareix. Perquè... Mira, vull que miris... Jo no em vull apropar, no porto res a les mans. Vull que miris perquè em sembla que aquí ja... No sé si veus que hi ha una carta plegada. Vols agafar-la, sisplau? I vull que la obris. Deixarem això fora. Perquè és una carta, és una reina de piques i no sé si coincideix milimètricament, em sembla. Aquí està. El tros que faltava... Sí, senyor, un aplaudiment molt fort, que ho ha fet molt bé. Ha aparegut un tros de carta, menys el tros que tenia el Josep a la mà a les aigües, que ell no havia tocat les aigües i, bueno, coincidien clarament, milimètricament, els trossos que hi havia a les aigües amb el que tenia el Josep a la mà. Ha estat molt interessant el truc i ha sigut espectacular. Només s'ha bufat, Lucas, 1, 2, i les cartes desapareixen, però no desapareixen, sinó que, Luque, en su bolsillo? Jo no vull tocar. Baixa la cremallera. Treu... Mira. Hi ha una carta. Sí?
Luque, una carta, m'agradaria que em deixis el tros per veure si realment coincideix milimètricament amb la carta. Moltes gràcies, Luque. Bones, Mau David. Molt bones. El David, hem de dir que és un mag jove. Quina edat tens ara mateix? 18 anys. 18 anys. A quina edat vas començar? Doncs vaig començar als 11 anys, ja fa 7 anys. Vaig començar quan vaig veure un espectacle per televisió del Màgic Andreu. I bueno, a mi ja m'agrada la màgia i arrel d'allà d'aquest espectacle doncs, vaig començar més en sèrio i fins aquí. El Màgic Andreu ha fet que comencem molts de nosaltres, de Catalunya. I tant. I bueno, ens presentes un joc amb el que tu vas guanyar un festival. Exacte. El Festival de Juan Bosco de Sabadell. A Sabadell, exacte. Bueno, vaig veure que es feia un concurs allà de joves talents i bueno, una setmana abans vaig agafar 4 jocs i vaig dir doncs anem cap al concurs i a veure com surt. I la veritat és que va sortir molt bé i per la meva sorpresa vaig guanyar. Molt bé. Doncs mira, ja que ens presentes aquest joc, explica'ns una miqueta més o menys com funciona aquest joc. Bueno, és un joc molt curtet, però intens, on hi ha desaparicions, aparicions, que això és màgia clàssica, foc i bueno, amb una música també molt adequada, ja ho veureu. Allegria, come un lampo di vita, allegria, come un pazzo gridare, allegria, del delittuoso grido per la ruggente pena serena, come la rabbia di amare, allegria, come uno salto di gioia, come la rabbia di amare, allegria, come uno salto di gioia. Alegría, así un parto, la shining, alegría. Aquí yo young minstrel sing, alegría. Beautiful glories scream, of joy and sorrow so extreme. There is a love in me raging, alegría. A joyous magical feeling. There is a love in me raging,
it on Rio. It's hard to be so incognito when I go to Brazil. I meet a lot of cool people sitting by the seaside, drinking my cervezas. Enjoy the way the sun shines on my neighbors. No stress, just gone with the flow of life. I'm throwing clocks in the air just to watch time fly. Bigger than I is all I have to do. Brazil, I'm glad I found you. Tasting the flavor of this beautiful place on earth. I'm not a tourist or a stranger on earth, so search plenty of eye candy time for dessert. Després de passar pels vestuaris del camp de futbol de Martorelles, hem decidit pujar aquí a la grada a veure si fem algun joc de màgia a algú del que estem al públic i així ja els distraiem una estoneta. Necessito una moneda de 50 cèntims, anem a veure si algú me la deixa. Ricardo m'ajudarà. Ricardo, mira, farem un joc perquè tu saps que els nanos normalment es diuen que s'han d'alimentar bé, que han de menjar ferro i tal. Jo tinc un problema amb el ferro i tal i he buscat una solució. T'he demanat si tenies alguna moneda, sé que... Sí. Perfecte, una moneda de 50 cèntims, l'has examinat, una moneda... Perfecte. El bo d'això és que jo al tenir... baixa el ferro, jo el que faig és això, fixa't, mira. El que passa que no m'acaba de convèncer, o sigui que mira, te la deixo per tu millor i te la mires. ¿Pero me estás vacilando? Hòstia, puta. Què tal? Molt bona, eh? Sí. ¿Ya está? Sí, ¿qué tal? Pues nada, pues... Lo podía hacer otra vez, ¿no? No, una sola. Que me ha pedido una moneda, yo se la he dado, se la he metido en la boca y la ha partido. Pero lo más gracioso es que después le ha pegado un soplillo y la ha vuelto a juntar. Yo pensando que a lo mejor era de chocolate, pero que va, la ha tocado bien la misma. Increïble, flipante, vaja. Joel, farem un joc amb una moneda. Jo abans t'he demanat una i sé que el papa té, o sigui que si ens la pots deixar... Mira, una moneda de 50 cèntims. Vull que la toquis, que vegis que, bueno, que és una moneda. El bo de tot això és que a mi em van dir que em faltava ferro. I vaig trobar una solució. Dic, mira, el que puc fer és menjar monedes, però no és molt sa, no és algo que sigui molt sa, no és sa. O sigui, el que faig, la torno com estava i acabem abans té la moneda perquè no està concentrada. I ara què faig amb la moneda? Però només s'ha de fer així. I la moneda torna com estava, vull que l'agafis, que la toquis, que vegis que està completament normal i és una moneda molt maca. Tarat! I m'ha dit que ell menjava ferro i quan li he donat l'ha mossegat i l'ha trencat per la meitat. Després ha bufat a la moneda i s'ha tornat a posar bé una altra vegada la moneda. No voy a prestidigitar, I'm not going to prestidigitate. voy a I'm lentidigitar. going to lentidigitate. 3 cartas negras, 3 cartas rojas. 3 black cards, 3 red cards. Una carta negra, Black card, aquí. here. Otra carta negra más, Another black one, aquí. here. ¿Está bien? Y Okay. otra carta negra más, Another black one, here. roja, roja. Red, red, red. Red. An inch. Only. Okay. Black. Red. Black. Red. Black. It can't be made slower. No only. O quizás se puede hacer más lento. Or perhaps it could be done more slowly. Cambiando de técnica. Changing the technique. Una carta negra. Black card. No quiero olvidarme de la cámara. Otra carta negra más. Another black card. Aquí. ¿Es correcto? Se pueden ver que son Can you negras. see that they're both black? Yes. Y otra carta negra más. Another black card. Roja. Roja. Red, red, Roja. red, Negra. black, Roja. red, Negra. black, Roja. red, black. No se puede hacer más. Can't be done any slower. Thank you. O quizás Or perhaps
O quizás se pueda hacer más lento. Perhaps it could be done slower. Yo prometí poner todo lo mejor de mi técnica en mis juegos y todo mi corazón en ustedes. I promise to put the best of my techniques and my routines and all my heart in you. Cambiando de técnica. Changing technique. Una carta negra. Black card. Aquí. Here. Otra carta negra más. Another black card. Aquí. ¿Es correcto? Is it right? ¿Quiere ver, Do señora you want to see? cámara? Do you want to see the camera? There you go. Discreta la cámara. The camera is indiscreet. Otra carta negra más. Another card. Another black card. Aquí. Here. Red, red, red. Black. Red. Oye, a veces me confundo yo. Sometimes I confuse myself. Black. Yes. Red, black. It can't be managed. O quizás, Or perhaps, o quizás se pueda hacer más lento. or perhaps it can be done slower. Y en elegante desafío, In an elegant challenge, con algunas cartas boca arriba y otras boca abajo. with a few cards face up, a few face down, No hay nada más obnubilante que la verdad. there's nothing more nebulous than the truth. Arturo Descanio. Arturo Ascanio would say. Black, black, black. Red, red, red. Mire, mire. Look. Red, black, red, black, red, black. It can't be managed slowly. O quizás, Or perhaps, o quizás se pueda hacer más lento. or perhaps it can be done slower. Y con todas las cartas boca arriba. And with all of the cards face up. Black, red, black, red, black, red. ¿Ok? El desafío al lente de la televisión. A challenge to the Black. television camera. Here. Red. Here. ¿Ok? Black, red, black, red. It can't be managed. Espectacular aquest vídeo, oi? Nosaltres a Badabam també ensenyem a fer màgia, una miqueta al nostre nivell, però segurament que deixareu bocabadat algun amic. Aquí tenim un bitllet de 20 euros, com aquest. El que farem és doblegar el bitllet en forma de Z. Fixeu-vos bé, per aquí i per aquí, com podeu veure. Agafem un clip i el posarem d'aquesta manera en una punta del bitllet. Agafem l'altre costat, un altre clip i fem exactament el mateix. El posem aquí. No s'ha de fer res més. Fer així i màgicament, estirant dels dos costats del bitllet, els clips queden units. Voleu saber com va? És molt fàcil. Primer de tot, traurem el clip d'aquí dins. Això per practicar millor fer-ho amb paper que tingui més o menys la forma d'un bitllet per evitar problemes. Agafem el bitllet, com ja hem explicat fa un moment, i el posem en forma de Z. I res més, heu de posar els clips, com jo us explico aquí. Un a la punta del bitllet, per un costat, així, agafant al mig i una punta, i per l'altre costat exactament igual. Agafant al mig del bitllet i una punta, de manera que us ha de quedar així. Per un costat es veurà un clip i per l'altre es veurà l'altre. I res més, només s'ha de tibar pels dos costats i la màgia surt sola. Ara practicar i no trenqueu cap bitllet. T'has tirat, fingit. Com això són cartes i no targetes, anem a fer màgia. És que jo sempre havia volgut ser àrbitre. Has posat
El teu nom, per cert? Víctor. Víctor, Víctor, encantat. Mira, Víctor, farem un joc fàcil. Encantado. Bueno, aquí gente con fan de protagonismo, no pasa nada, Javi. Campeón, también te haremos el juego a ti. ¿Y tú? Manolo. Manolo, no pasa nada. Bueno, pero lo principal, quiero que Javi, como está cerca, lo vea. Javi, vamos a hacer un juego con 3 cartas. Va a ser un juego muy fácil. 2 no te las voy a enseñar. Yo, Y hay Víctor. una... Víctor, vale. Jo me voy cambiando el nombre. Fixa't, un joc fàcil. Un joc... Quina carta és? Una pelota de bàsquet. Una pilota de bàsquet. Pilota de bàsquet que posarem a la part de dalt de la baralla. Bueno, de les cartes. La passem a baix? Sí. I on diries que està? A baix. No? A baix. El bo de la pilota és que sempre puja. Tu fixa't, jo agafo la pilota, la poses enmig, aquí més o menys, i tanques. Si jo obro, Víctor, on diries que està? A mi, no? Sempre puja, mira. Jo la poso a dalt, un altre Estás cop. quedando conmigo, ¿eh? No, la poso a dalt i la torno a baixar i fixa't que torna a pujar. Víctor, no té misteri al joc. No, es que son 3 iguales, ¿no? Ja te digo, mira, tinc una pilota de bàsquet, 2 pilotes de bàsquet, 3 pilotes de bàsquet. Qué fácil lo Lo bo haces. que estem en un camp de futbol. Vale. I no és en pilotes de bàsquet, només s'ha de fer així perquè les 3 pilotes de bàsquet ara siguin 3 pilotes de futbol i una pilota de futbol. Muy buena, Noli. una pilota de futbol. Bien. Muy buena. En algún sitio habrá hecho la magia. Yo me lo voy a llevar de fiesta para que me cambie los billetes de 20 por 500. Que ya verá el festival que nos pegamos. Doncs vull que vegis que en realitat això és molt fàcil perquè tinc 1, 2 i 3 cartes amb pilotes de bàsquet. Però bueno, estem en un camp de futbol, o sigui que només s'ha de fer així perquè les 3 pilotes de bàsquet ara siguin 3 pilotes de futbol, 1, 2 i 3 pilotes de futbol i podem acabar el joc perfectament, 1, 2 i 3. Moltes gràcies, Rafa. Doncs mira, Adrià, t'he fet trampa perquè tinc una pilota de bàsquet, 2 pilotes de bàsquet i 3 pilotes de bàsquet. Així és molt fàcil, oi? Doncs mira, com estem en un camp de futbol, en comptes de tenir pilotes de bàsquet, només s'ha de fer així. Perquè en comptes de pilotes de bàsquet siguin pilotes de futbol. Mira, Adrià, 1, 2 i 3. 3 pilotes de bàsquet, sí senyor. Molt bé, xoca. Molt bé. Tenia 3 pilotes de bàsquet i després ha fet així i li han sortit 3 pilotes de futbol. Que vinc! Tània, no hem encertat ni una. Espera! M'ha agradat molt perquè sempre he volgut participar en això i sortir així, saps? I el truc m'ha deixat bocabadat. Té una firmita. Ostres! Hi ha un mocador amb una signatura. És la meva. Era aquesta? Sí?